i em dedico, entre altres coses, pues, a escriure. He escrit llibres de poesia, relats, i darrerament pues, m'han testat la idea d'escriure llibres de viatges. No? I ara estem enfaenats en la resolució, en la conclusió d'un llibre de viatge que es titularà El regal en la mirada. És un llibre que relata, pues, un viatge al Perú. Al Perú, al país dels Inques i a la meva infantesa. És un doble viatge. Per què el Perú? Pues perquè era una destinació que li tenia ganes. De fet, me vaig plantejar anar al Perú perquè volia escriure un llibre de viatges. I això no sol ser habitual en mi. O sea, jo viatjo per conèixer països, però no per escriure un llibre de viatges. I em semblava que tenia una sèrie de característiques que em podien donar molt de joc literari. Una cultura ancestral, una cultura que ha patit molt, que des de fa segles ha estat delmada per les invasions dels forasters, que fins ara i tot està castigada també per la invasió del capital americà, i que tot això, pues, me podria donar un bon caldo de cultiu per a dir alguna cosa més. No? Jo vaig estar 20 dies per allà, i d'aquests 20 dies, d'aquestes reflexions, vaig prendre notes, i després aquestes notes, pues, se van convertir en capítols, i això és lo que és el llibre. Un llibre que visita una cultura ancestral, una cultura molt antiga, molt rica en contingut, culturalment, visualment, i també un país, pues, molt contradictori, no? Un país que se debat entre... que està, pues, en contínua efervescència, podria caure en qualsevol moment, se podia alçar. Ara, per exemple, el país l'ha agafat un militar, demà probablement l'agarrarà un extenient de les forces de la guerrilla, en fi, o un pròfug amb cara de japonès, el Fujimori, per exemple. És un país molt, molt especial. He disfrutat molt escrivint aquest llibre, El regal en la mirada, i ara espero, pues, que els lectors, pues, bueno, pues, que disfruten també, no?, aquesta lectura. Pues, bueno, pues, és un llibre que jo crec que es deixa, que és fàcil de llegir, és un llibre fàcil, que es pot llegir d'una tirada, en una primera lectura, i que pots tornar a ell i fer una lectura una mica més acurada, perquè em fa la impressió, després de fer diverses relectures, que el llibre, com a mínim, té més d'una lectura. No solament n'hi ha un itinerari geogràfic, sinó també n'hi ha solapat un itinerari vivencial, existencial, i d'alguna manera me posiciono en una banda de la vida. No? Per tant, jo crec que, bueno, algunes qüestions atractives sí que pot donar, sí, no? La lectura.